L'exclusió és el camí que fem a vegades a la vida quan la nostra vida es complica. L'exclusió pot ser pujar una muntanya, no? Ens hem d'imaginar que som un escalador que comença a pujar la muntanya. L'escalador porta una corda com aquesta. Aquesta corda en realitat té 7 fils a dintre i quan pugem la muntanya potser a vegades a la nostra vida es van trencant. El primer fil és l'econòmic. Hi ha moltes persones que en aquests moments no arriben a final de mes. Està una mica primet, però hi ha gent que ja no té res, que arriba a principi de mes i no té diners, s'ha trencat. Tenim un segon fil, que és el fil de la feina. Clar, si el fil està fort és perquè tenim una feina segura, però a vegades el fil, quan pugem per la paret de la vida, es va trencant. Potser ja no treballem 40 hores, potser ara en treballem 30, potser ens ha fet un contracte de 6 mesos, potser és un contracte precari, potser ens quedem sense feina i el fil es trenca. El tercer fil és la formació. Hi ha persones que han acabat els estudis, que tenen una formació. Els serà més fàcil aconseguir una nova feina, però hi ha gent que no va acabar els estudis o que no ha tingut oportunitats a la vida i no té formació. Aquest fil el té trencat i en portem 3. El quart fil és el fil de la salut. Tots som vulnerables, tots patim. Si no tenim feina, si no tenim formació, si no tenim diners, estem pitjor de salut. Potser estem tristos, potser tenim mal de cap, potser tenim una malaltia crònica, potser realment és una malaltia discapacitant, potser es trenca. Un altre fil seria l'habitatge. Hi ha gent que viu en una casa que se sent segura, que té una llar, però hi ha gent que té por de no poder pagar el lloguer, por de no poder pagar la hipoteca. Aquest fil es va trencant poquet a poquet. La paret de la vida potser es trenca, potser ha perdut la casa, potser l'ha pogut acollir un familiar, però potser no, potser ha acabat al carrer. Tenim 4 fils trencats. Un altre fil és el dels drets socials. Hi ha molta gent que ha perdut els drets, molta gent que no té drets, perquè fa 2 anys que espera una operació i no se la pot pagar a nivell privat i això l'està emmalaltint, perquè potser és un immigrant que ha arribat a casa nostra i encara no li han donat el permís de refugiat o no té el permís de treball, i aquest fil s'ha trencat. Però tenim l'últim. És l'últim, però és el més important. És la peça clau que farà que arribem o no a l'exclusió. Són els amics, són les relacions. Hi ha gent que té amics, que té relacions socials, que quan pateix algú l'ajuda, algú l'escolta. Hi ha gent que no, que ha perdut els amics al llarg de la vida, que ha perdut la gent que l'estimava, i aquest fil potser s'ha trencat. Els 7 s'han trencat. L'ordre en què es trenquen els fils pot variar segons les circumstàncies personals, econòmiques o polítiques de cada moment. Potser primer ha sigut perdre la feina, potser la persona primer ha emmalaltit, o potser s'ha barallat amb la seva família. Tots els fils entre si estan interrelacionats. Perdre la feina comporta moltes vegades emmalaltir. Emmalaltir pot comportar perdre la feina. Quan un fil es trenca, la resta han d'aguantar el pes. Tots ells tenen menys força per aguantar i es van debilitat. I al final es trenquen tots. Què farà que la persona caigui al terra o no si està pujant la corda de la vida? Càritas, què som a Càritas? El paper de Càritas és l'arnès i és el mosquetó. Càritas és aquella entitat que t'ajudarà que encara que les teves cordes s'hagin trencat els 7 fils, no caiguis al terra. Et permet seguir el camí, seguir a la muntanya. Càritas què farà? Doncs et dirà quin és el fil més important per començar a cosir la corda i començar a pujar de nou. És el fil de les relacions, perquè és qui t'escoltarà, qui et dirà, tu pots. És el primer vincle afectiu que tornaràs a fer quan tots els altres s'han tancat. Quan aquesta corda torni a estar bé, podràs començar a juntar les altres cordes i podràs seguir pujant, perquè ets tu el que puges, no ets Càritas. Càritas és la teva corda de seguretat.